A Gent de la Llacuna parlem del Carnaval 2025. Gent de la Llacuna amb Manolo Garrido. Pues jo sóc una dama de Venècia i sóc la Maribel, com tothom, la majoria de gent em coneix. I una dona de Venècia, a la Llacuna? Una dona de Venècia a la Llacuna. Sí, tu ja ho pots ben dir. I això t'ha representat pensar-ho molt, de què et disfressaves? No, jo porto 40 anys dedicant-me a això. La decisió de determinar de quin és l'element que et poses, això ho penses en temps? Normalment en faig 5 a l'any perquè el grup que som de Mediona entrem a concurs i som 4, més el que em faig exclusiu per la Llacuna, un mes, 5. La meva dedicació m'agrada molt i és una de les coses que m'he dedicat, ja dic, fa 40 anys, des de que la meva filla tenia 1 any i mig. Hola, em dic Àfrica i el meu disfress és Lilo Dallas, que és una pel·lícula de l'any 97 del Bruce Willis i Milla Jovovich, i ella feia el personatge de la Lilo, no? Que és com una persona... és vinguda com d'un altre planeta, i el que ella comporta és que és el 5è element per fer, com la vida, no? Com l'amor. Gràcies a ella es pot parar com el meteorit aquest que arriba a la Terra i al final és una història molt bonica, també és romàntica, però és un personatge molt bonic. I és un personatge que t'identifica, que et representa d'alguna manera? Sí, la seva llibertat, la seva puresa i l'amor, que jo em considero molt d'amor, crec que sí que em representa molt bé. Estem escoltant a Gent de la Llacuna. Benvinguts al Gran Carnaval, on tot és festa i res mortal. Aquesta bogeria és real, no t'espantis si et criden, és el joc del Carnaval. No hi ha nines terrorífiques, ni vigilants amb fusell, l'únic que et dispara és un raig de moscatell. Avui juguem fort, amb un toc especial, però tranquils, que no us farem córrer pel carrer principal. Llum verda, llum vermella. Si avui jugues amb estil, la ressaca és el pitjor perill. Vinga, va, que començarem. Pareu bé l'orella i estigueu tots atents, que ja comencem a estar calents. Com cada any, ja ets tradició, amb tot això del pregó. Parera, amb tu la sang se m'altera. Cada any alguna n'has de fer, per fotre un gran merder. Però és que aquest any el porquet has trencat i has fet un gran disbarat. Què hi farem? Ja està pagat. Ara només queda mirar i esperar. Potser serà un palau o un museu genial o un altre nyap monumental. Calma, Giferrió, l'has adquirit perquè el teu prestigi quedi ben lluït. Amb el local de la piscina havies d'invertir. És allà on el jovent es va lluir. Alguna estàtua hauríem de posar pel millor pedal que algun dia vam agafar. Si és que aquest local té història i quedarà per sempre a la memòria. No és que em despedeixi d'ell, però la Sandrita té molt nivell. Quins bailoteos aquesta regidora, mou el cul ella ben seductora. Ara ja sabem per què és la teva mà dreta, amb el Trilles també se li baixa la bragueta. Sí, Trilles, sí, a tu també et posarem a parir. Ets com una bala, l'únic que no se't veu la cigala. Tot nerviós i sempre corrent, però mai solucionar el que vol la gent. I a tu, Ros, ja no et direm res. Cada any estàs més espès. Jo de tu em començaria a plantejar i amb l'Inserso algun viatge hauries d'anar. Potser feu competició amb la comissió, és la vostra oposició. Comissió, quin cartell! Aquest any va sortir a ballar fins i tot el més vell. Cada any la foteu més grossa. Serà perquè ja no hi és la Rosa? D'on traieu tot aquest dineral? Potser és que ensenyeu el pardal i així es feu un bon jornal? Vau anar por todo lo alto i als figaflaues els hi va faltar algun plàtano. Ara ja entenc l'estona que van trigar i és que a Cala Maria els veu fent a sopar. Cristina, la reina dels bars, ens has deixat bocabadats. Tenies tot el poble a la teva disposició, però t'has cansat de tanta acció.
Només et queda un restaurant per viure sense pressió. Que t'has cansat de tenir el mandat? O serà que el monopoli no t'ha funcionat? Han passat els anys, han canviat les mans, però el bon ambient el trobes tant sí com tant. Et pots trobar jovent com també gent gran i les del cèntim seguir apostant. Ara amb un hondureny al capdavant i uns cambrers que van variant. Un «Què te pongo guapo?» de benvinguda mentre penses en demanar la beguda. Amb aquest accent tan preciós feu somriure fins i tot el ros. També podeu trobar un noi ben autèntic. Fa rumba i serveix copes amb estil frenètic. Al bar del poble sempre amb bon humor. I quan agafa la pala és un gran error. Els porrons tenia fama de lloc ideal. Amb una parella al capdavant tot anava genial. Però al món del bar tot es complica un munt. I ara és la clientela qui l'aixeca amb un glob ben profund. Van començar amb somriures i bones maneres, però el negoci va fer saltar les carteres. Ja ho vam dir l'any passat. Escolta bé aquest consell. Si vols obrir un bar, millor sol que amb un anell. Quan hi entres, ja no en surts mai iguals. Algun dia en què és màgia, altres un mal fatal. Però si busques aventures sense sentit, passa't pels porrons, que t'espera el deliri garantit. Quan hi entres, ja no en surts mai igual. Segons l'hora, pots trobar de tot, fins i tot algun que et pensaves que estava mort. Si és que aquell bar fa ressuscitar tothom, i els que marxen no saben ni com. En aquest poble esteu tots esventats, perquè la majoria aneu fumats, i és normal, estem rodejats d'una flaire especial, va fumat fins i tot algun animal. A Cal Martinet hi havia més que pagesia. Entre plantes verdes i armes, quina fantasia! La notícia va córrer, tothom al·lucinat. Al nostre poble, això és un disbarat. Quan sortim a les notícies, ja és tradició. Sempre és per un drama o per una gran confusió. Podríem fer cultura o algun gran invent, però ens toca ser famosos pel que és més sorprenent. Però la història no s'acaba aquí. Es van deixar un sense detenir. Quan tothom va marxar de Cal Martinet, el boc es va quedar el rei d'aquell raconet. Un dia, un noi corria per la muntanya i el boc, curiós, va pensar «Aquest porta canya!». El va seguir corrent, amb un pas decidit, fent del trajecte un moment divertit. Fins que el Joan Tecla el va acompanyar i allà es va quedar sense voler marxar. Deu ser una connexió i amor a primera vista, però aquell boc va conèixer un gran artista. Quina falera us ha agafat? Ahir de festa, ara heu canviat. Abans gin tònics, cerveses i ratlles, ara només parleu de curses i malles. Però a qui voleu enganyar, si de la festa no us podeu escapar? Hi ha joves de gran opinió, sempre es queixen, això és una decepció, no fan res per nosaltres, quin avorriment. Però quan toca ajudar, tots desapareixen al moment. Així que escolteu, que la lliçó és clara, menys parlar tant i més moure la cara. Que criticar és fàcil, és cosa de mandrosos, però fer poble és per gent amb ous grossos. Diuen que vam tenir un gran rebombori, amb un petit robatori, un jove al volant, sense permís de conduir, amb el cotxe de la mare es volia fer lluir. Semblava un rally, el cotxe revolucionat, no se'n recordava que portava el fre de mà posat. Almenys aquest no va arribar gaire lluny. Hi va haver un que es va emportar la llum. Allà davant de Cal Baltar, el xicot va anar a parar. Encara no sabem com no es va fer mal. Tornava de festa sense les mans al volant. Quina trinxada entre faroles i pilons. El Beni es cagava en tots els sants collons. Venga, hombre, no me jodas. Aquest jovent us heu d'espavilar i a la llacuna plantejar-vos jugar. Els que hi ha ara estan tan cardats que fins i tot celebren la copa dels desgavellats. Sort en tenim de la canalla, com es nota que encara no es fan cap palla. Aquests grans aneu tots calents, mira que arribeu a ser dolents. Comenceu-vos a fixar en aquests petits,
que potser així guanyareu algun dels partits. L'any passat un gran merder, però aquest any estan fent un bon paper. S'ha notat la millora. Serà que l'entrenador vol impressionar alguna senyora? Almenys aquests encara els hi dura l'entrenador. Els altres s'han de refiar d'algun que Déu-n'hi-do. Beleti, no saps en quin liu t'has fotut. Aquest any vas ben perdut. Dedica't a ser bomber, perquè d'entrenador no se't dona gens bé. Sort del germà petit que encara la sap posar i algun gol que altre aconsegueix marcar. És totalment normal, aquest desgavell. Amb la junta que teniu, quin nivell. Tots diuen que han sigut exfutbolistes i sou tots uns autèntics artistes. Ja sabeu, si de la junta voleu ser, el futbol no s'ha de donar massa bé. I si voleu un càrrec important, sense cabell us anireu quedant. Si de plantilla voleu canviar, als bastoners no els hi aneu a preguntar. De la nova generació voleu tirar i ni els bastons saben agafar. Que si una terra, que si un al cap. Semblava més aviat un combat. Fa poc que us vau estrenar i més val que us comenceu a retirar. Em sap greu, però ha arribat el moment de despedir-nos de tota aquesta gent. El pregó s'acaba, el carnaval ja és història. Aquest és el nostre últim any, marxem amb la memòria. Tanquem una etapa plena de festa i passió. Ara és el vostre torn, la nova generació. Però escolteu bé, us donem un consell. Vigileu amb l'Ajuntament que paga tard i malament. Si triga un any, feu-vos escoltar, que el carnaval és vida i s'ha de celebrar. Així que amb alegria continueu aquest ball i feu que brilli més fort el nostre carnaval. Gent de la Llacuna conversa amb Manolo Garrido. O sigui que és el darrer any que esteu formant part de la comissió aquesta del Carnaval. Com ha anat aquests 4 anys? És molta feina i treballar bastant, però es disfruta molt. El més complicat que és fer el pregó o triar la disfressa? No, fer el pregó. Fer el pregó és molt de temps. Sí? És el més complicat? Quan comenceu? Al gener, després de festes? O... Sí, un cop acaba l'any i comencem el nou any, comencem a parlar de què podem fer aquest any. I llavors sempre anem al febrer o així, sempre anem a última hora i al final ho fem. La creativitat és complicada, tothom participa, s'ha de fer una tria de dir això no entra, això sí que entra, això potser és massa llarg, massa curt. Al final també mirem de no passar bastant, perquè al final pots fer mal a algú, però anem més tranquils. Sí, perquè la voluntat és fer mal a algú? Aviam, no, però... Es tracta d'això, no?, de burxar una miqueta. Això, s'ha d'anar una mica a jugar, no? Però fins a cert punt, no? Al final s'ha de saber portar tot. Clar, hem escoltat la darrera versió. Aquesta és la darrera versió. Abans d'arribar a aquesta darrera versió hi ha hagut més versions, borradors, aquesta frase sí, parlar d'aquesta persona no, millor que sí, millor que no, millor posar l'accent... Hem anat treballant sobre la mateixa plantilla, però vas posant un paràgraf, després el treus, després el canvies, no sé què... El principal és anar agafant les idees del que has de parlar, saps? I a partir d'aquí vas desenvolupant. I tothom pot sortir al pregó? Has de tenir un requisit especial? Has de ser protagonista d'algun fet singular al poble? Jo crec que ja durant l'any van passant coses i hi ha gent que ja se les va quedant al cap. Ah, amiga. Llavors, quan arriba el carnaval, llavors diem, vinga, va, ara és el que hem de fer, el pregó, no sé què. Llavors la gent comença a treure totes les idees que han anat passant, saps? I vas parlant, a veure, què ha passat aquest any? I un diu això, l'altre diu l'altre, no sé què, i al final vas agafant idees. Són 4 anys complicats, difícils, xulos. Hi ha algun any que ha estat més difícil? Normalment el pregó no costa, vull dir, a sortir les coses, hi ha bastants caps, van sortint les idees, però hi ha anys que sí que són menys, altres més i costa més, però al final fem el que puguem. I després del pregó, és a dir, hi ha algú que s'acosta per dir-vos que bé, no?, que he sortit bé de protagonista, o al contrari, escolta, jo pensava que sortiria al pregó. Jo diria que no. A nosaltres no ens ha passat res d'això. No ens ha vingut ningú ni a queixar-se ni a dir-nos que volia sortir, que no sé què, no. A veure, el principal és si han passat coses fora del normal, per dir-ho així,
i els bars, les entitats i tot això, no? L'Ajuntament... La restauració, l'Ajuntament, això és l'eix, no? I a partir d'aquí ja el que vagi passant. El principal, vull dir, també et donen molt per fer. Si vols no acabes amb tota la restauració, tant l'Ajuntament i tot, hi ha molt tema. 4 anys. Si has de posar nota d'aquests 4 anys, de 1 a 10, quina nota et posaries com la comissió, com el funcionament del Carnaval? Jo seria un 6. Molta feina hi ha i a vegades molt poca gent ajuda. I quina nota posaries tu? Jo anava a dir un 7, però deixem un 6,5, perquè és això, hi ha anys que som molt poca gent i és complicat, és molt complicat i clar, vulguis o no, sou més gent, surt un pregó millor, pots fer molt més, pots jugar més amb la carrossa també i tot això, saps? Això significa que al pregó de l'any que ve ja estareu lliberats i ja tindreu un punt de vista diferent, no? Gaudireu del pregó. Bueno, es gaudeix d'una altra manera també, Fer-lo és maco també. Es gaudeix preparant les coses i pensant millor dir-li a aquesta persona, millor fer una... Sí, la veritat és que sí. A part de que rius molt, vull dir, quan fas les rimes i tal. I hem parlat amb... Ari Vidal. I amb el Pere Albet. I les darreres paraules del pregó de Carnaval de la Llacuna 2025. Així que amb alegria continueu aquest ball i feu que brilli més fort el nostre Carnaval. Gent de la Llacuna conversa amb Manolo Garrido. Gràcies per la col·laboració de totes les persones que han participat a la Rua del Carnaval. El nostre agraïment a Ari Vidal i Pere Albet de la Comissió del Carnaval de la Llacuna. Moments de la vida de Gent de la Llacuna amb Manolo Garrido.